Anys després de la construcció de la MA13 a l'autopista Palma-Sa-Pobla, els veïnats de Sant Ramonell Nou veuran com s'instal·len per primera vegada barreres sonores, unes barreres que evitaran que tot el renou que genera l'autopista entri a dins les seves cases. Aquesta obra s'afegeix a l'ampliació de 3 carrils de la via. Tot i que la instal·lació de les barreres és ben rebuda pels veïnats, afirmen que només s'insonoritzarà un costat de l'autopista. Es algo que estamos reclamando hace ya bastantes años y al fin nos dijeron que cuando se hiciera la ampliación de la autopista que nos lo pondrían. La sorpresa ha sido que nos hemos encontrado que están haciendo la parte de la derecha subiendo a Inca, entonces van a hacer el trabajo al 50%. Luego lo otro no sabemos si llegará o no. Aquestes obres tenen una extensió de 700 metres i des del Departament de Carreteres del Consell de Mallorca preveuen que s'instal·lin les barreres sonores al costat que va en direcció Palma a partir de l'any que ve. Les obres per millorar i ampliar 3 carrils, la MA13 ha fet que els camions de gran tonatge circulin per la urbanització de Sant Ramonell Nou, provocant molts desperfectes als carrers. Estas calles no están preparadas para que circulen camiones de gran tonelaje. El mar, según el ayuntamiento, son calles privadas, al no estar la urbanización recepcionada. Y nosotros nos oponemos a que estos camiones pasen por aquí. Los baches que han hecho ahora los camiones de gran tonelaje, pues en teoría nos tocará arreglarlos a nosotros. Així mateix afirmen que des de la caiguda del cable elèctric d'alta tensió que va provocar embossos a l'autopista, ara fa ja 2 setmanes, la urbanització no té enllumenat al carrer i demanen als responsables una ràpida actuació.